ve la família de Castellnou i em diu que aquest finde no vindrà a la sortida, que els hi ha dit que els trobarà a faltar. Ja me joderia. Perdoneu, us puc preguntar una cosa? Oh, i tant, oh, i tant. Per formar-me, on he d'anar? Perdona? Tu això li dius ser cap? Ets cap. Ja comencem amb els prejudicis. Què creus, que perquè som minyons no tenim formacions? Perdoneu, me'n vaig a la Pere Tarrés. No. Quiet aquí, que t'ho explicarem. Muahahaha. Si el que tu has d'entrar a l'escola es formarà, si del que tu formes part dels monogràfics has d'anar, si el que tu has entrat a l'escola es formarà, si del que tu formes part dels monogràfics has d'anar, i si tu vols, i si tu vols, i si tu vols, i si tu vols, i si tu em vols formar part dels monogràfics has d'anar. Quan un curs comença, monogràfics tens, des de pionerisme fins a camins i murs, molta més gent coneixeràs d'arreu de Catalunya que es volen formar. Si el que tu has d'entrar a l'escola et formarà, si del que tu formes part del monogràfics has d'anar, i si tu vols, i si tu vols, i si tu vols, i si tu vols, i si tu em vols formar part dels monogràfics has d'anar. Si no en saps de nombres, també tens gestió, banques oblidades o de lideratge. I si no en saps prou, ves a l'ESMEC, i si tu no saps què són, Passa per la web. a l'escola MEC totes aprendrem, però si vas a la Tarrés no tindràs calés. A l'escola FOCA vaig superar, però he de reconèixer que formiga vaig passar. Si el que tu has entrat a l'escola et formarà, si del que tu formes part de monogràfics has d'anar, si el que tu has entrat a l'escola et formarà, si del que tu formes part de monogràfics has d'anar, si velles pel benestar, pots anar emocional, gènere o salut mental, també és molt important. I si Castor se't queixa, aquí en tens de joc. I si no saps on has d'anar, doncs no és a Penyafort. Són ben parides, tothom podrà inscriure's. Joder, tia, amb això de la cançoneta se'ns ha passat el dia per inscriure'ns. Tu diu, Castor, Ranger, Castor, tonto. Castor.